quan veu un cos que cau, un altre cos que cau, i la mort amb gust de sal s'escola gola avall. I al fons els peixos cor glaçats imploren pietat. I Neptú, impotent, abaixa el cap. Fa tant de mal, però és llei de mar. No entenc aquests humans, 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 no entenc aquests Podries, podries. Per tot això pensa que em porta tenir les mans ben obertes i ajudar a qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva.